Hola, bon dia. Soc Laura Giraldez, educadora de Patrimoni de l'Ajuntament de Calafell, i avui us volem parlar sobre l'arquitectura romànica. Aquest tipus d'arquitectura es desenvolupa a l'Europa occidental entre el segle XI i XII i nosaltres al nostre poble tenim un exemple amb la capella que hi ha a l'interior del castell. Aquesta capella hem de dir que originalment era molt diferent a la que podem veure avui en dia, donat que era més petita. Es va construir al segle XI amb un estil d'arquitectura romànica llombarda. Això és un tipus d'arquitectura provinent del nord d'Itàlia, de l'actual zona de la Llombardia. Dos dels principals trets característics que té aquest tipus d'arquitectura és la utilització dels arcs cecs i les faixes llombardes, el que serien aquestes lesenes que es veuen a la zona exterior de l'absis de l'església. Altres característiques que té aquesta arquitectura és que és bàsicament religiosa. La veiem representada sobretot a les esglésies. Esglésies petites, amb murs molt gruixuts, molt dobles, per poder aguantar el sostre, la coberta, que en el romànic serà de pedra. Normalment aquesta coberta serà aguantada per lo que és una correlació d'arcs de mig punt, una volta de canó, i aquest pes de la coberta necessita ser subjectat per uns murs molt gruixuts. Inconvenient que tenia el fet de construir aquestes esglésies amb uns murs tan gruixuts era que les finestres havien de ser molt petites, no es podien obrir grans obertures perquè si no l'església o la construcció en si perillava, podia esfondrar-se. Per tant, estem en unes esglésies petites i fosques, molt diferents al que serien avui en dia les nostres esglésies, o el que serien posteriorment amb el gòtic a partir del segle XIII, les catedrals. Tots tenim al cap aquestes imatges de catedrals verticals, amb grans vitralls, finestres obertes on entra molta llum. Però les esglésies romàniques són tot el contrari, són molt més fosques. Un dels elements més importants d'aquesta arquitectura és l'arc de mig punt o mitja circumferència que tenim representat en aquesta portalada. Malauradament no és tota original, evidentment només ens queden algunes de les pedres que constituïen aquest arc, però us explicarem a l'interior com es construïa un arc de mig punt perquè puguem entendre millor aquest tipus d'arquitectura i de construcció. L'arc de mig punt és originari de Mesopotàmia, però seran els romans qui realment generalitzaran el seu ús. Aquests arcs de mig punt utilitzen unes cintres per poder-se muntar una sèrie d'encofrats en els quals seran muntats. Nosaltres tenim als nostres peus una maqueta per poder-vos explicar millor exactament com era aquest sistema. Primerament, us hem parlat de la cintra o estructura de fusta que servia per poder muntar aquests arcs, i després tindríem les peces de pedra o dovelles. En aquest cas són de fusta, evidentment, però us heu d'imaginar el que serien aquestes pedres tallades expressament per poder construir aquests arcs. Nosaltres hem començat des dels laterals fins al mig i l'última peça que es col·locaria seria la central, la clau de volta. És la més important de totes i és l'última que s'ha de col·locar. Una vegada tenim col·locades totes les peces, es procedia a extreure la cintra. Quan nosaltres extraiem aquesta cintra, el pes que exerceix la gravetat, el pes de la coberta d'aquesta volta de canó, imaginem-nos que tot això a sobre hi hauria aquesta coberta de pedra, caurà sobre aquestes pedres. A la mateixa vegada, la dovella exercirà unes forces laterals, diagonals, cap a les bandes i aquestes aniran cap al terra. Però, si no volem que l'arc s'obri i que la coberta caigui, necessitem un mur que subjecti aquests arcs o uns contraforts que subjectin aquests arcs perquè no s'obrin i cedeixin. Anem a fer la prova. Si nosaltres traiem aquesta cintra i l'arc s'aguanta, sense posar-li absolutament res, hem de pensar que no calia, sinó és simplement un efecte directe de les forces de la gravetat. Veiem com l'arc s'aguanta gairebé miraculosament. I és per aquest motiu, perquè les forces exerceixen la gravetat cap avall i a la vegada aquestes forces en diagonal cap als murs.
Imaginem-nos que això, aquesta petita pedra que nosaltres hem posat aquí, seria el que fa, el que els murs estan fent aquesta força, o sigui, el que serien aquests murs de les esglésies. Per aquest motiu, els murs havien de ser tan gruixuts, per poder aguantar i subjectar tot el pes de la coberta que hi hauria a sobre d'aquests arcs de mig punt. Aquest tipus d'arquitectura i aquest tipus d'arcs va ser una innovació molt important al romànic, donat que anteriorment les cobertes no podien fer-se en pedra, es feien en fusta. I això provocava que les esglésies fossin espais inflamables, on les cobertes es podien cremar i es podien trobar amb incendis a l'interior de les esglésies. Per tant, amb l'arribada d'aquesta tecnologia, o amb la utilització, millor dit, d'aquesta tecnologia a l'interior de les esglésies, guanyem el fet de poder fer aquestes cobertes de pedra. Posteriorment, al segle XIII, això canviarà molt. Les esglésies ja podran ser més grans. No necessitarem construir esglésies petites amb murs gruixuts i finestres petites. Podrem construir esglésies molt més grans, les catedrals de les quals hem parlat abans, per la utilització de l'arc apuntat. Aquests arcs apuntats i gòtics i els contraforts o arcbotants faran que es puguin construir esglésies molt més grans amb parets més fines i obertures més grans. Esperem que us hagi agradat, que hagueu entès una miqueta millor com és l'arquitectura romànica i com funcionaria un arc de mig punt, i us animem a que intenteu fer vosaltres també un arc com aquest, amb una maqueta semblant, per poder entendre millor com funcionen aquestes forces. Moltes gràcies i us veiem a la propera.